convidades, amics del poble, un any més estem agraïts d'acollir-vos aquesta nit al nostre barri per oferir-vos la nostra presentació del Santíssim Crist del Calvari. Bona nit. Esperem que aquesta velada siga del vostre gust i passen una magnífica nit. Primerament, començaré per presentar-vos a la persona que junt a mi presentaré aquest acte, Alba. De la mateixa manera, tinc el plaer de presentar-vos a la que serà la meva companya aquesta nit, Lara. Tu, nostre estandard, en el nostre pròxim pas, aniran els teus ulls davant. En el nostre pròxim pas estaràs tu en la nostra ment. Tu, avui seràs el valor del nostre futur. Seràs avui la nostra imatge i la nostra motivació. Amb nosaltres et portarem molt dins nostre. Per tu i per tu cridem, eres tu la nostra revolució. Amunt nostre estandard serà pujat pel fester Fèlix Pedros Olmos. Fèlix amb un fort aplaudiment. Molts anys sembrant il·lusions, fent gran la festa amb la teua entrega. Amb cada cas has deixat empremta, amb cada gest un nou demà. Avui el barri t'acompanya, amb orgull, respecte i emoció, perquè el temps passa però mai s'esborra. Qui ha servit les festes amb el cor. Amunt nostre president, Antonio Arbona Romero. Seguirem aquest acte amb la Comissió Infantil 2026. Avui tanques una etapa bonica, plena de somriures i il·lusió. Has portat la festa al cor, amb tendresa i emoció. Guarda per sempre este record com un tresor en el teu camí, perquè els somnis que es diuen de veritat mai deixen de bategar el cor. Amunt, nostra festera major infantil per l'any 2025, Paula Alemany i Aparici. Comença el teu gran somni, ple de llum i d'il·lusió, amb un somriure als teus llavis i la festa dins del cor. Gaudeix de cada instant, de cada abraçada i de cada emoció, perquè este any serà per sempre el més bonic del teu record. Amunt nostra fallera major infantil per l'any 2026, Aitana Alemany i Aparici. Li pujarà la banda i la corona els seus germans Marc i Andreu.
2025 li posarà la banda i la corona a Aitana. Unes paraules d'acomiadament pel seu regnat. Hola, bona nit a tots i a totes, autoritats, veïns i veïnes. Avui és un dia molt especial per a mi, perquè arriba el moment d'acomiadar-me com a festera major infantil. Ha sigut un any ple d'il·lusió, emocions i records que guardaré sempre al meu cor. Vull donar les gràcies en primer lloc a la meva família, per estar sempre al meu costat, ajudant-me i fer possible que hagi viscut aquesta experiència tan bonica. També gràcies a la meva comissió i a totes les persones que m'han acompanyat durant aquest any tan especial. He tingut la sort de viure moments inolvidables, de conèixer gent meravellosa i de sentir l'estima de tot el poble en cada acte i cada desfilada. Ha sigut un any màgic que mai oblidaré. I avui també és un dia encara més emocionant per a mi, perquè la nova festera major infantil és la meva germana. No puc estar més orgullosa de tu. Sé que disfrutaràs cada moment igual o encara més que jo, i estic segura que ho faràs de meravella. Gaudís molt d'esta experiència tan especial, perquè passa molt ràpid, però els records es queden per sempre. Encara que avui tanque aquesta etapa, m'emporta el cor tots els moments viscuts, les amistats i tot l'afecte que he rebut durant aquest any. Moltes gràcies a tots pel vostre carinyo per haver-me fet tan feliç. Visca el xinet i visca les festes del Sant Isidre del Calvari. Despedim a Paula amb un fort aplaudiment. Que bonic aquest moment, no? Sense dubte, però encara ens falta el més essencial, la nostra comissió infantil. Tens raó, ara donem pas a la Comissió Infantil 2026. Marc Alemany i Aparici. Àngels García Ruiz. Mayra Morillo i Pellicer. Elena Botella i Sánchez. Maria García i Ruiz, acompanyada de Gerard Ferrer Ruiz i Joan Ruiz Espert.
Alemany Aparici, acompanyada d'Andreu Alemany Aparici. Ara sí que sí, tenim el nostre millor jardí a l'escenari. Demanem a Aitana que prenga lloc al seu regnat. Seguidament passem a la Comissió Major de l'any 2026. Avui es tanca un vell capítol, ple de llum i d'il·lusió. Has fet de cada instant un record i de cada somriure una emoció. Gràcies per cada somriure compartit, per cada instant fet realitat. Que la festa continue sempre amb tu com un batec dins del teu cor. Amunt, nostra festera major per l'any 2025, Aitana Marí Hernández. Hi ha somnis que emprenen pacientment, fins que un dia es fan realitat. Avui és el teu moment, el que t'acompanyarà tota la vida. Viu cada pas, cada abraçada, cada mirada plena d'emoció, perquè les festes volaran, però els sentiments hi quedaran. Quan les llums s'apaguen i el temps avance, recordarà allò que ningú et podrà llevar. L'orgull d'haver sigut la veu d'un barri i el record d'un any que mai oblidaràs. Amunt, nostra festera major per l'any 2026, Paula Alemany i Aparici. La banda serà pujada per la seva germana Ainhoa i la seva cosina Mia. Aitana, com a festera major eixint, li posarà la banda i la corona a Paula. Seguidament, Aitana no abandonarà l'escenari sense dedicar-nos unes paraules. Estimades autoritats, representants de les comparses, família, amistats, festers i festeres, arriba el moment d'acomiadar un any que ha sigut, sens dubte, un dels més especials de la meva vida. Ha sigut un immens honor representar les nostres festes com a festera major, un càrrec que he viscut amb orgull, responsabilitat i una il·lusió enorme.
Vull donar les gràcies en primer lloc a la meva família, a mon pare i a ma mare, a papito i a l'abuelita. Gràcies per estar al meu costat, per la vostra paciència, pel vostre suport i per compartir amb mi cada emoció i cada somriure. Gràcies també a la meva comparsa, en especial a Antonieta i a Rosita, a la Junta de Festes, a les autoritats i a totes les persones que, amb el seu treball i dedicació, fan possible que les nostres festes continuen creixent any rere any. A tots els festers i festeres, gràcies per fer-me sentir tan estimada. M'emporta els records que guardaré sempre al cor, els actes, les desfilades, les mirades de complicitat i tots els moments compartits. Aquest any s'acaba, però el sentiment fester no s'acaba mai. Continuo sentint el mateix orgull de pertànyer a aquestes festes i d'haver tingut l'oportunitat de representar-les. Gràcies de tot cor per haver-me permès viure aquest somni. Espero haver estat a l'altura de l'honor que m'haveu concedit. Visquen les nostres festes i visca el nostre poble. Moltes gràcies. Acomiadem Aitana amb un fort aplaudiment. Per 2026 donem pas a la nostra comissió major. María José Boiza Rodríguez. Mónica Ojeda Fernández. Noa Ojeda Clérigues. Ruth Gil y Sánchez. Rosa Arbona Garrigues. Laura Martín Boiza. Rosa Aparici Mengual. Aitana Marí Hernández. Demanem a Paula que senti el seu regnat. Ara sí, Aitana, és el teu torn de deleitar-nos unes paraules. Bona nit a tots i a totes, autoritats, festers, familiars, amics i sobretot xiquets i xiquetes que avui compartiu amb mi esta nit tan especial.
Avui és un dia que guardaré sempre al meu cor. Ser festera major infantil és un somni fer realitat i una alegria molt gran per a mi. A més, tinc la sort de poder compartir este regnat amb la meva germana major i això fa que aquest any sigui encara més especial i inolvidable per a nosaltres i per a la nostra família. Vull donar les gràcies a la meva família per estar sempre al meu costat, pels seus abraços, el seu suport i per fer possible que avui estigui ací, vivint aquest moment tan bonic. També vull agrair a la meva comissió i a totes les persones que han confiat en mi per a representar la festa infantil enguany. Per a mi, les festes signifiquen amistat, il·lusió, música, tradició i records que mai oblidarem. Estic molt feliç de poder compartir-les amb tots vosaltres. Promet viure cada acte amb emoció, representar este càrrec amb orgull i gaudir junts amb tots els xiquets i xiquetes d'unes festes inolvidables. Gràcies de tot cor per acompanyar-me en esta nit i que comencen les festes. Visca el xinet i visca les festes de Sant Crist de Calvari. A continuació, Paula ens deleitarà amb unes paraules per a donar la benvinguda al seu regnat. Bona nit a tots i a totes. Avui és un dia dels més especials de la meva vida. És un gran honor ser la vostra festera major i poder representar les nostres festes amb tota la il·lusió, l'orgull i l'estima que sempre el nostre barri i les nostres tradicions. Abans de continuar, vull donar les gràcies a la festera major de l'any passat per la seva dedicació i per haver representat les nostres festes amb tant de cor. Però avui també vull dedicar unes paraules a una persona molt especial per a mi, la meva germana, la nostra festera major infantil. Mai hauria imaginat que tindríem la sort de viure este somni juntes. Compartir este any amb tu és el regal més bonic que podíem fer aquestes festes. Estic molt orgullosa de tu, de la teva alegria, del teu somriure i de tota la il·lusió en què vius cada moment. Desitge que gaudisques de cada acte, de cada desfilada, de cada instant, perquè este serà un any que recordarem tota la vida i vull que sàpigues que passi el que passi, sempre estaré al teu costat, perquè abans de festera major soc la teva germana. També vull donar les gràcies a la meva família, als meus amics, a la comissió i a totes les persones que m'han donat el suport i han confiat en mi. Sense vosaltres, este moment no seria possible. Promet representar les nostres festes amb humilitat, respecte i tota la il·lusió del món. Espero que gaudim d'un any ple de moments inolvidables. Visquen les nostres festes. Moltes gràcies a tots. Paula i Aitana faran entrega d'un ram de flors a les seues abueles, Mer i Rosa. Que es col·loquen al centre de l'escenari per rebre les comissions convidades. Vol pujar-vos a donar-vos una sorpresa. Hola a tots i a totes. Ja? Hola a tots i a totes. Avui estic molt content perquè les meves germanes Paula i Aitana són les festeres majors i la veritat, crec que no podien haver triat dos millors. A casa som 3 germans menuts i tots hem tingut la sort de créixer al vostre costat. Jo parlo en nom dels 3 quan dic que sempre heu estat ahí per a cuidar-nos, ajudar-nos, fer-nos riure i de tant en tant també renyar-nos, encara que moltes vegades ens teníem
Està tapant el cable. Ben merescut. Per això avui no podíem estar més orgullosos de vosaltres. Paula i Aitana, ara vos espere un any ple de música, d'emoció, de rialles, de flors, de nervis i de moments que mai oblidareu. Aprofiteu cada segon, perquè este any passarà molt de pressa, però els records es quedaran per sempre. Prometeu-nos una cosa, no deixeu mai de somriure i si algun dia els nervis vos poden, mireu al vostre costat. Allà estarem la família, els amics i nosaltres tres, aplaudint-vos amb més força que ningú. Per a la vostra comissió sereu les festeres majors, però per a nosaltres sempre sereu les nostres germanes majors. Les que ens han ensenyat que estimar és cuidar, compartir i estar sempre al costat de qui més vols. Gràcies per tot i el que heu fet per nosaltres i per sempre que sou. Vos estimem moltíssim i no podríem estar més orgullosos de vosaltres. Enhorabona, Paula i Aitana, fer que este any siga tan especial com vosaltres. Moltes gràcies. Però espereu, encara no s'han acabat les sorpreses. Per a vosaltres, les vostres amigues volen pujar a dedicar-vos unes paraules. Bona nit, Alginet. Avui estem ací per a dedicar-li unes paraules a les nostres amigues Paula i Aitana. Aitana, les primeres paraules són per a tu. Gràcies per ser una amiga tan especial. Sempre estàs ahí quan et necessitem, compartint rialles i fent que els dies siguin molt millors. Espero que continuem vivint molts moments bonics totes juntes. Aitana, volíem dir-te que eres una persona molt especial per a nosaltres. Tindre una amiga com tu és un regal. Gràcies per tot. Eres alegria, que ningú mate de llebre el somriure de la cara ni la il·lusió que tens per aquestes festes. Ara anem en tu, Paula. Te'n recordes quan l'any passat et van nombrar festera major? Quina sorpresa et vas dur. Veure avui com a festera major s'espassa la pell de gallina. Tu eres força, eres passió i eres el d'aquesta d'aquesta barriada. Que sàpigues que aquesta corona brilla més perquè estem les 5 juntes. Quan et vam conèixer, no ens imaginàvem que acabarien seguint tan amigues, ni seguint l'ambient d'aquestes festes. Us estimem moltíssim! Alginet, ompliu les festes d'alegria per elles. Visca Alginet, visca el Santíssim Crist del Calvari i les nostres representants 2026. Ara ja, sí que sí, seguim amb les comissions convidades. Falla Poble Nou. Fallera Major Infantil, Chloe González García. Fallera Major, Ainhoa Fuentes García. President distingit, Aarón Lozano Estela.
Les despedim amb un fort aplaudiment. Falla, poble d'Alginet. Fallera Major, Bàrbara Romero i González. President distingit, Marc Romero i González. Regina del Casal, Amparo Solves i Roig. Els despedim amb un fort aplaudiment. Falla, foc i flama. Fallera Major, Leticia Sánchez Roboina. Presidenta, Araceli Esteve i Martínez. Les despedim amb un fort aplaudiment. Falla el Palleter, Fallera Major, Nayara Rodríguez i Olmos. Amb un fort aplaudiment. Falla la dolçaina. Fallera Major Infantil, Isabel Fernández Soler. Fallera Major, Irene Requena Lledó.
fort aplaudiment. Cofradía Santíssim Crist del Calvari. Hermana mayor Ramona González acompaña del parte de la cofradía. Els despedim amb un fort aplaudiment. Cofradía de la Santa Creu y la Piedad. Hermana Mayor, Chelo Moreno Ferrer. President, José Manuel Quijada Ambrona. Els acomiadem amb un fort aplaudiment. Festers del poble nou de Sant Roc. President Alexandre Pérez i Soler, acompanyat per part de la comissió. Els acomiadem amb un fort aplaudiment. Festes, Mare dels Desemparats del Vaporet. Festera Major, Amparo Olmos Moratallo. President, Héctor Lozano Bru.
2026. Les despedim amb un fort aplaudiment. Aquesta magnífica imatge és la nostra comissió 2026. A continuació, la senyora alcaldessa delictarà unes paraules. Molt bona nit a totes i tots. És un autèntic plaer poder acompanyar-vos un any més en les vostres festes del barri del Calvari. Unes festes que són tradició i esperit de participació que vos caracteritza com a barri. Vull felicitar molt especialment a les festeres majors d'este any, a Paula i a Aitana, que estic convençuda que viureu un any inolvidable acompanyats de la vostra comissió i de la vostra família. Gaudiu, disfruteu, perquè de segur que l'any passa molt ràpid. La meva enhorabona també al seu president, Antonio, i a tota la comissió que any rere any treballen de valent per aquesta tradició tan bonica i tan característica del vostre barri continuï. Continuï endavant en honor al Santíssim Crist del Calvari i que siguen, com cada any, un èxit. Des d'ací m'agradaria animar a tot el veïnat a que encara que hi hagi una comissió no deixeu mai d'eixir al carrer, d'engalanar els vostres carrers i sobretot compartir amb tots i totes aquestes festes tan característiques vostres, perquè sou part del nostre poble d'Alginet. Vos desitge que gaudiu intensament de cada acte, que visqueu unes festes plenes d'alegria, una convivència sana i germanor. Molt bones festes a totes i tots i que visca el barri del Calvari. La senyora regidora de festes, Andrea Calatayud i Vivià, ens dirà unes paraules. Bona nit a totes i tots. Com ha comentat l'alcaldessa, per a nosaltres és un verdader honor poder estar avui ací amb tots vosaltres compartint un any més aquesta presentació, ja que això significa que les festes del barri i les festes del barri del Calvari continuen un any més endavant. Les festes no només existeixen per a actes com aquest o pel programa que heu preparat, sinó també gràcies a les persones que amb esforç, il·lusió i estima feu possible tot això. I per això vull expressar el meu agraïment molt sincer a Antonio i a tota la seva junta, festers i festeres, que treballeu any rere any de forma silenciosa, desinteressada i moltes vegades molt cansada també. Gràcies a tot aquest esforç feu possible que el Calvari pugui continuar amb aquests dies de festa i tot això és un motiu d'orgull. Per això demane un fort aplaudiment per a ells. Aquestes festes estan representades per dos germanes, Paula i Aitana, les que d'ací donen l'enhorabona. Vos desitge que gaudiu al màxim d'aquest any i d'aquesta setmana tan intensa,
rodejats de la vostra comissió i també de la vostra família, que segur que estan molt orgullosos de que ho pugueu compartir juntes. Per això, avui també anime a totes i tots, com ha dit Elia, que eixiu als carrers, a que pleneu el barri i feu que aquestes festes puguen ser cada any una realitat com ve seguint. Moltíssimes gràcies a tots i tots i enhorabona. Andrea Caratayud ens entregarà el pin de l'Ajuntament. El nostre president Antonio ens dirà unes paraules. Bona nit a tots. Dir-vos, donar les gràcies a l'Ajuntament, a totes les associacions que heu vingut a acompanyar-vos i dir-vos que vingueu a gaudir de les festes nostres. Esta nit tenim el Sueño Flamenco, que va a disfrutar tot en ballar i tot el que vulgueu. Dir-vos que demà tenim la nostra presentació, tenim unes sorpreses de la comissió, que veieu així, és xicoteta, familiar, però està peleant perquè les festes en el Calvari no se perguen. També dir-vos que el divendres tenim a Elías Soler, el concert d'Elías Soler, sí que és de veure que sempre anem igual, que se paga, no se paga, anem a veure. Tenim que fer-ho, els socios tenen un avantatge, que s'ha picat menys, però és per traure perquè se puguen fer festes, perquè sense aquestes coses no podem fer festes. I dir-vos que el dissabte també tenim un gran espectacle. Vingueu el dissabte que disfrutarem. I moltes gràcies a tots i que no perdem les festes en el Calvari. Moltes gràcies. Aquesta és la comissió de festers del Santíssim Crist del Calvari per l'any 2026. Esperem que aquesta nit hagi transcorregut com tots esperàvem i hagi sigut del vostre gust. Els convidem a gaudir amb nosaltres aquestes festes plenes d'emocions, rialles i alegria. I animem els més menuts a que continuem en aquesta tradició durant molts anys. I recordeu que res d'això seria possible sense la vostra ajuda. Bona nit i que gaudiu d'aquestes festes. Donem pas a l'himne regional.